Avui us en parlaré dels mosquits, un problema que tenim a ple estiu, quan tenim ganes de sortir, a banyar-se, fer barbacoes, sopar, gaudir del jardí. Tenim aquells elements que no ens deixen viure. Doncs avui us tinc preparats un arsenal d'elements i coses perquè pugueu intentar eliminar i no us passi res, i podeu estar bé al jardí. Anem a començar. A veure, mira, aquí tenim, com veieu, moltes coses. I començarem per la de suau a cada més fort. La típica alfàbrega, aquesta de fulla petita, és un repel que és una mica els mosquits, però és quan tenim pocs problemes, quan tenim 4 mosquitets, i llavors és un repel·lent de mosquits. El posarem a les entrades de les finestres o al nostre pati o jardí. Després tenim altres coses, com per exemple, si tenim una terrasseta petitona, podem posar el que són les espelmes o llantiols, com podem veure, n'hi ha diferents formes, l'encendrem i això el que té és citronel·la. La citronel·la el que fa és repel també al mosquit i d'aquesta manera no ens picarà, o intentarà que no ens piqui. No val posar una espelma. També a vegades agafem una espelma i pensem que amb allò ho solucionarem tot. Si tenim una petita tauleta, doncs posarem 3-4 espelmetes, perquè amb una no ho solucionarem tampoc. Després, clar, tenim espais més grans, espais on tenim una terrassa grossa, una taula, n'hi ha convidats, llavors necessitem tenir més mesures, no? Per això ja n'existeixen aquestes espelmes que veieu que tenen una metxa molt més gruixuda, i aquestes metxes molt més gruixudes serveixen perquè no se'ns apagui també amb el vent el que és l'espelma. A més, tirarà més quantitat de fum i citronel·la, que és el que porta la mateixa parafina. Això sí, el mateix, farem un perimetral, menys o menys posant diverses espelmes, i d'aquesta manera estarem molt més segurs al nostre entorn que no ens invadiran i es començaran a picar els mosquits. Tenim una altra cosa, que també està bé, que són les torxes, aquestes aquí, com podeu veure. Això n'hi ha els olis d'aquesta parafina, que el que faran és omplirem l'antorxa, hi ha diferents models i formes, i aquesta vegada han anat traient, al principi només n'hi havia la citronel·la, i han anat traient altres aromes, com per exemple aquest que és de gerani, o aquest d'aquí que és d'eucaliptus. Llavors també, a part de donar-los els aromes que ens poden agradar més o menys, a més ens fa el repel el que són els mosquits. Després tenim més coses, per exemple, aquesta, el pelargonium. Aquest, el graviolensis, és una varietat de gerani, es diu pelargonium, i també és una varietat que també té citronel·la. Aquest és una planta perenne, vull dir que no es mor, planta vivaç, la podem trasplantar en un temps més gran, al sol, i això anirà creixent cada vegada més gran. Vull dir, és d'un any per un altre. I a més fa unes floretes, que no està malament. Si posem pel nostre entorn d'aquesta planta, també és una planta que repel el que són els mosquits. Inclús podem agafar les fulles, fer així, o trencar-les, frotar-les així a la pell o al cos, d'aquesta manera, i sempre, això ara està desprenent una olor molt, molt forta de citronel·la. I això és el que els molestarà i ens ajudarà a que no ens piquin. Si ens piquessin, i que tenim l'aloe vera, recordem-se l'aloe vera, si la tallem, traiem la part de dintre, la tallem per la meitat i ens piquen, podem posar-li per les picades i és l'antídot que ens anirà molt millor perquè se'ns en vagi la picada. També té una part de repel·lent, vull dir, podem agafar l'aloe vera, posar-nos aloe vera als braços, a la cara, a les cames, i a veure si allò quan s'asseca queda com una mica com ters, queda la pell com una mica com tensa, i això també fa una mica de repel·lent. A part, després queda la pell molt hidratada. Com veieu, n'hi ha moltes maneres d'utilitzar els líquids de citronel·la, inclús n'hi ha, per exemple, aquestes, com el Mikado, que també el que farà és això, és repel el que és el mosquit a través de la seva olor. Després n'hi ha les típiques pulseres que tots coneixem, que ens posem 1, 2, 3, vull dir, al final el cos ple de pulseres per intentar que no es piquin. N'hi ha altres que estan per penjar els bolsos. Després hi ha una molt divertida que a mi em fa molta gràcia, que és aquesta, la raqueta. Aquesta és molt divertida perquè a més serveix per mosques també. Apretes aquí un botonet que n'hi ha i si veus un mosquet així, clacs, li vas donant i vas jugant com al tenis, fas una mica d'esport i a més passa la corrent, vull dir, perquè és una corrent molt suau, però des de luego bitxo que atrapa, bitxo que acaba fulminant. Això també és una eina, una mica de treball, però també ens funcionarà. Després tenim altres coses. En cas de protecció tenim aquest altre repel·lent d'insectes, que seria aquest que ens pulveritzaríem. Això és un pulveritzador, un spray, que tiraríem i ens ho tiraríem a la pell. Això també està pensat per posar a la pell, no hi ha cap problema. A la cara no, a la cara si es posem a la cara tenia que tirar la mà, fregaríem a les mans i sense tocar els ulls ni la boca ens podríem aplicar.
Això funciona també molt bé de cara a repel·lent a les mans, als braços, perquè no ens vinguin a picar. Una altra cosa curiosa és aquest granulat. Aquest granulat ens passa moltes vegades que a les terres humits o gespes, que n'hi ha humitat, doncs allà és un niu de mosquits. Doncs això va molt bé perquè aquest granulat l'escamparíem a aquesta superfície. Això ens dona per fer uns 40-50 metres quadrats. Llavors tiraríem a la superfície aquest granulat i això repel totalment també el que són l'activitat de mosquits, perquè els hi molesta moltíssim. L'única cosa és que la seva durada és aproximadament d'una setmana i dependrà del reg, de les pluges, que es durarà una mica més o una mica menys. Una altra cosa interessant és quan estem fent aquest sopar o dinar o el que sigui, estem a fora i volem posar una altra cosa que no siguin espelmes perquè fa molt de vent o perquè no volem posar-la, n'hi ha un spray que està molt bé, que és aquest spray que esteu veient aquí amb aquesta forma de pistoleta. Això està molt bé, però això no s'aplica pulveritzant com si fos un insecticida normal i corrent de matar mosques, sinó el que farem és un perimetral tirant, bordejant el que seria la zona d'àrea on estarem nosaltres sopant, més aviat per fora. I llavors tenim que tirar en una superfície plana, no es pot tirar per qualsevol lloc, sinó una superfície plana, inclús parets, es poden fer. Si fem aquest perimetral tirant per tota la zona on estem, aconseguim fer com una àrea, això és invisible, lògicament, fa com unes cortines, que el que evita és que entrin les mosques, els mosquits, i d'aquesta manera també estarem molt més tranquils i podem sopar tranquil·lament. Després, mira, aquesta també està molt bé, això són unes pastilles esfervescents. Aquestes pastilles estan dissenyades i pensades per a vegades tenim estancs on no hi hagi peixos, on hi ha a vegades petits claveguerams o llocs que n'hi ha aigua estancada, que no s'ha vist per res, que és un lloc que no s'utilitza o no és ni tan sols nostre, però allà és un focus de mosquits. Aquestes pastilles el que fa és, amb una pastilla, per exemple, podem fer amb una aigua superbruta, horrorosa, amb una pastilla et podem fer fins a 40 litres d'aigua. En canvi, si és aigua bruta, simplement bruta, podríem fer una pastilla, ens donaria per fer 4.000 litres d'aigua. I si és neta, pots fer fins a 8.000 litres d'aigua. El que estava comentant, aquesta pastilla està molt bé perquè la tirem en un lloc on hi hagi aigua estancada, llocs de plats, llocs que sabem que l'aigua no serveix per res i que està allà quieta i no la fem servir. Està molt bé perquè això, a més, la seva durada és 2-3 setmanes, vull dir, durant n'hi ha bastantes pastilles, en tenim per eliminar llocs que són focus molt importants que es reprodueixen molt. Penseu que un mosquit femella, perquè la femella és la que pica perquè el que fa és alimentar-se de proteïnes i d'aquesta manera desenvolupar el que són les larves, els mosquits més petitets, que són els que sortiran. Penseu que durant la seva vida, que és menys o menys el seu cicle d'uns 30 dies, pot arribar a posar postes de fins a 3.000 mosquits. Imagineu la quantitat, si val la pena intentar eliminar els mosquits o les mosquites, en aquest cas, per intentar minimitzar cada vegada la població. I per això també tenim una cosa, en aquest cas, aquestes làmperes que podeu veure. Aquestes làmperes estan molt ben dissenyades perquè són ecològiques, totalment ecològiques, i la gràcia que té aquestes làmperes és que porten un cebo. Aquest cebo el que fa és atraure, imitar el cos humà, tant la seva respiració com la seva, com es diu això, porositat, el suor. I com funciona? Aquí n'hi ha un ventilador que el que fa és com una espècie d'aspiradora, amb una potència molt més suau, no se sent, no fa ni soroll. Llavors ve la mosquita, ell vol entrar perquè li atrau, es cola aquí dintre n'hi ha com un filtro, entra i per deshidratació, perquè per l'aire que va fent el ventilador, es mora. I com que és tan poca cosa, el mosquit i és tan misèria, no té xitxa, llavors desapareix de seguida. Queda de seguida en pols i com a molt queda el bec, normalment ni tan sols els veiem mai. Veiem inclús altres papallones que poden entrar, però el mosquit no. I això, l'ideal, el perfecte, seria començar-lo a fer a principis a primavera. Llavors sabem que aquests mosquits ja no li deixarem que proliferin, que es puguin fer una plaga. Si ho posem més tard, tampoc passa res, el que veurem és que quan ho posem no és immediat l'efecte. L'efecte és, paulatinament, va el que és la població caient, cada vegada n'hi ha menys, ens picaran, lògicament si aquí hi ha un mosquit em picarà igual a mi que si vingués a l'aparato, però cada vegada serà menys. Això l'ideal també és col·locar-lo, es pot mullar, no passa res, però l'ideal és col·locar-lo on no toqui el sol, perquè el sol el que també fa que aquestes pastilles que es posen
aquest cebo, que són unes pastilles que s'han de canviar un cop al mes perquè es va gastant, el que va bé és posar-lo a l'ombra perquè amb el sol se resseca, llavors duren alguna menys. Per això dic que l'aconsellable seria un cop al mes, treure la pastilla, posar una nova i ja està. Bueno, doncs espero que amb tota aquesta explicació, tot aquest arsenal i tota aquesta quantitat de coses que us he estat explicant, podeu gaudir, podeu disfrutar de sopars, de dinars, de banyar-se a la piscina sense que tingueu cap tipus de picada.